Ara tindríem potser mitja horeta més per poder, si voleu fer alguna pregunta o alguna petita intervenció. Sí, conegut, ja. No sé el que donarà aquest d'això, però aixecau la mà i us passaré el micro, vale? Sisplau, sisplau, me podries dir exactament a la declaració de la renta què és el que han de fer per a posar l'objecció a les armes, què és el que han de fer, on han de posar una creu o què és el que han de fer? Bé, la campanya d'objecció fiscal a la despesa militar que hi ha a l'estat espanyol, que porten diversos grups en diverses ciutats, a Tarragona també, es demana, hi ha dues fórmules. Una és una mica més complicada perquè ha de calcular exactament de la seva renda la despesa militar i per tant hauria de ser, doncs, si és el 5%, doncs del 5, de la base imponible, el 5%. Però hi ha una altra opció que és la més fàcil i que és la que recomanen generalment els grups que fan objecció de consciència, que és posar una quantitat fixa, 100 euros. 100 euros, que no vol dir que se'ls estalvia, eh? S'ha d'agafar aquests 100 euros i entregar-los a una entitat social. Per tant, fem objecció fiscal, però no és que ens neguem a pagar. Ens neguem a pagar la despesa militar del Ministeri de Defensa, però en canvi els entreguem per qüestions socials. I per tant, a la que vulgui, a la que vulgui, no li vull dir una, aquí en tenen, aquí, a la que vulgui. Bueno, a una ONG, exacte, a l'associació de veïns del seu barri, a qui vulguin, eh? No vull dir noms perquè sembla que afavoriré, però aquí n'hi han de presents, eh? I per tant, a qualsevol d'aquestes. I els que fan la campanya, que jo crec que són els de la plataforma de Tarragona, Ciutat de Pau, Patrimoni de la Pau. Pues aquests li diran que en la declaració de renta posi una carta en la qual diu que vostè ha fet objecció fiscal. Normalment el Hisenda no fa cas. Jo fa 20 anys que ho faig i ni fa cas. Vull dir que hi ha gent que li admet i algú pues no li admet. El màxim que li pot passar és que d'aquí un any o d'aquí dos li reclamin aquests 100 euros. Ja està. Si algú vol més detalls, aquí hi ha el company Amadeu de la plataforma Tarragona Patrimoni de la Pau, que té molta experiència en com se fa això. Li podeu preguntar a ell. Et volia... Moltes gràcies. Fantàstic, Pere. Tot el que has dit, tota la il·lustració que ens has donat, tot i que ho veiem cada dia, però ens has donat xifres i números. Jo només et volia preguntar com veus tu, davant de tota la informació aquesta, aquesta pressió tan forta a les fronteres que fan tota aquesta gent que no l'acullen, que està allà, que està als camps de refugiats, tot això, què pot passar a Europa? Què pot passar davant d'aquesta pressió tan gran? Europa s'ha blindat, ja ho he explicat, s'ha blindat. Vull dir, ha posat la OTAN de fre en la Mediterrània, a més té una política de control de fronteres, Frontex, molt dura, molt dura, amb mitjans militars. Frontex té mitjans militars per aturar l'arribada, els vaixells espanyols s'estan patrullant per la Mediterrània davant de les costes marroquines i algerianes, per tant és difícil arribar. Què pot passar? No passarà res. No passarà res perquè Europa s'està blindant, ja he dit. Primer perquè hi ha una política anti-asil, malgrat hi ha el conveni de Ginebra, i per una altra banda els refugiats no arribaran perquè els països de l'est, aquests que són més dretans, van sortir de l'espai de protecció soviètica i són governs en la seva majoria molt, molt conservadors i molt dretans i no volen immigrants. Fixeu-vos que per aquella zona no passen. I els pocs que han aconseguit arribar a Grècia, un país d'Europa, estan sent expulsats, ja ho sabeu. El gran drama no és solament els que volen arribar a Europa. Jo crec que el gran drama són els 3.400.000 que estan vivint, 2 milions
en Turquia, 1.200.000 en el Líban. Fixeu-vos, un país tan petit acull un país amb 6 milions d'habitants, té 1.200.000 de refugiats. Aquests refugiats no volen venir a Europa. Els que estan a Iraq, que hi ha 600.000, a Jordània n'hi ha 400.000, tots aquests no volen venir a Europa. Aquests s'han quedat allà a les fronteres de Síria perquè pretenen retornar a Síria. Només, no és que siguin pocs, 600.000, uns 600.000, volen venir a Europa. I aquests no els volem. Però arriben igualment. Arriben, poc o molt, poden arribar. I ho explico. L'any passat, a Espanya, de forma il·legal, van entrar a Espanya 115.000 persones. Són les que entren en les pateres o, per igual, o pels aeroports, perquè també poden arribar amb passaports falsos o passen, no sé, o els que arriben amb la patera i arriben, desembarquen, no els agafen i arriben a casa nostra. Per tant, sí que hi arriben. I Europa, l'any passat, va acollir 1.600.000 immigrants. Immigrants, això són immigrants, part dels quals potser són refugiats i que estan en Europa i arriben. Per tant, sí que arriben. I ja hi arriben. Els que no hi arriben són els que estan en les fronteres d'Europa, que han arribat des de Síria i estan allà en els campaments de refugiats. Aquests els tenen allà aturats. Però per altres vies, clar que arriben. Ah, per la Mediterrània nostra, per la Mediterrània nostra, per Andalusia entren, i per la via, diguem així, dels països escandinaus, per els països bàltics, des de Rússia, i per allà també entren. Per tant, ja us ho he dit, han arribat 1.600.000 d'arreu, de tot el món, perquè venen de tot el món, també de Latinoamèrica, jo parlo de grans xifres. Per tant, arriben. Els que no, el que s'ha aturat és l'arribada dels refugiats que venen de Síria, principalment, i que també alguns són d'Afganistan, d'Iraq i també ja us ho diré, de Somàlia. Aquests s'han aturat. Però molts d'ells també arriben via de la Mediterrània i d'Andalusia, perquè un sirià, a veure, és més difícil una persona de color que entri, però que com que hi ha molta màfia de tràfic de persones, un sirià, que no es diferencia molt pel color del que som nosaltres, si li dones un passaport fals, pot entrar per Ceuta i Melilla i arribar a Andalusia, que és el que estan fent els traficants. Estan entrant via il·legal, diguem així, per Espanya, pel sud, via, o per pateres o amb passaportos falsificats. Però què podem fer? Doncs protestar. Dir que aquesta Europa no la volem. No és l'Europa per la qual nosaltres ens havíem mobilitzat fa molts anys pensant que aquesta Europa seria l'Europa de les llibertats, de la democràcia, i és tot el contrari. Anem al revés. I això pinta molt malament. Jo no sóc gaire esperançador. Ojalà canviïn les coses. Però ja s'ha demostrat la resposta davant de Síria quan fa 20 anys, ja ho he explicat, amb els conflictes jugoslaus ens vam comportar bé. Ens vam portar bé, els vam acollir. Alemanya va acollir 800.000 persones en aquell conflicte. I ara no en vol ningú. Algú més? Gràcies, Pere. Gràcies per existir i gràcies per estar al centre de l'art que ens il·lustra dia a dia. A vegades és una reflexió. Voler actuar a les fronteres d'Europa és complicat, però a Barcelona tornen a obrir el CIES, el centre d'internament, i aquest xic el tenim aquí al costat, a 100 quilòmetres. Està malament que ho digui, però jo penso que aquell centre li tindria que fer foc, res més. Sí, jo estic d'acord, és una vergonya que tornin a obrir el CIES quan vam aconseguir que el tanquessin. I els CIES ja sabeu que són
petits camps de concentració o persones en les quals els immigrants són, a més, maltractats, perquè hi ha hagut suïcidis i algun mort que no, sense mort, sense aclarir. Per tant, maltractaments segur. I hi ha hagut unes grans protestes a Barcelona i unes grans mobilitzacions que ara es tornaran a produir per intentar que no s'obri. Ja veurem, ojalà no s'obri, però clar, el poder encara no està en mans de la gent del carrer. Però alguna cosa hem canviat, alguna cosa hem canviat. A Barcelona, ja sabeu, tenim un ajuntament procliu, i així ho ha expressat, a que el CIES no s'obri. I per tant, hi ha una pressió política que fins ara no teníem, que està preconitzant coses com això, acollir refugiats. L'Ajuntament de Barcelona està intentant pressionar el govern espanyol, com igual ha fet el govern de la Generalitat, pressionant el govern espanyol perquè deixin entrar refugiats. El mateix, la Generalitat no, però sí l'Ajuntament de Barcelona i alguns altres ajuntaments ja han expressat la seva voluntat de que el CIES no s'obri. Només puc dir això. Respecte al tema que he parlat de la comerç d'armes i indústria militar a Espanya, he portat un petit llibret, que si algú li interessa, aquí està explicat millor del que jo he fet, tot el tema del comerç d'armes de l'Estat espanyol. Alguna veu més? Alguna pregunta més? Aquí una altra. Perdona que em repeteixi i dono les gràcies. Voldria que els partits caseros de Catalunya, per què no anem a defensar la segona volta? Estes marranades i estes coalicions antinatura, si anéssim a la segona volta, no passarien. Igual que desapareix el Senat. Però avui per avui, després del que ha passat a Espanya i ha passat a Catalunya, anem a defensar la segona volta. Res més. Gràcies. Bé, és una opció. No m'hi vull pronunciar perquè no sé si té avantatges i té desavantatges. És una qüestió complicada, però té raó. Hi ha els països... però clar, la segona volta vol dir optar entre els dos partits més, i a lo millor fos afavoreix el bipartidisme, i no vull dir que sigui la millor opció, però és evident que llavors no es repeteixen les eleccions, no es repeteixen. Bueno, però també obliga, això altre, també obliga a que es facin grans coalicions. Bueno, no m'hi vull pronunciar, Bé. Algú més? Tenim uns minutets més i si no acabaríem. Algú més vol dir alguna cosa? Bé, doncs molt agraït, ja torno a dir que estic molt content de retornar al pati de la meva escola, perquè jugàvem aquí, al pati. Això era un part del pati de l'escola Saavedra, que després s'ha convertit en parc públic, però llavors no ho era, estava ballat tot, encara queda una mica de porta, i molt content de tornar a Tarragona sempre que pugui. Sempre que puc passo, perquè jo, com que sóc fill d'aquí, al final amb la meva dona ens hem instal·lat a les Terres de l'Ebre i tenim allà una petita casa. Bueno, vinga, moltes gràcies. Bé, agraïm al Pere la xerrada que ens ha fet, que jo crec que ens ha completat bastant el de la jornada d'avui.